Benvingudes i benvinguts a aquest tutorial per registrar-vos a la plataforma de continguts electrònics McGraw-Hill Access Medicina. Accedirem sempre a Access Medicina a través del catàleg de la biblioteca, tal com podeu veure en pantalla. Access Medicina compta amb llibres electrònics, casos clínics, autoavaluacions i flashcards, entre altres. Els llibres es poden consultar a través del catàleg sense registre, però els casos clínics i les altres eines requereixen la creació d'un perfil. Cal que feu servir sempre el vostre correu institucional de la UDL. Recordeu que en el moment del registre heu d'estar connectats a la xarxa UDL. Si ho feu des de fora de la universitat, heu de tenir la VPN i el doble factor d'autenticació instal·lats al vostre dispositiu. Aneu omplint tots els camps que us marca el formulari i no oblideu acceptar els termes i condicions abans de prémer acceptar. Enhorabona! Ja heu creat el vostre perfil. És hora de començar a explorar les eines que Access Medicina posa al vostre servei. Moltes gràcies per la vostra atenció i no dubteu en contactar-nos si teniu qualsevol dubte.